Estem encantats que mos acompanyeu avui. Ses que sou divines. Amb aquesta marxa i bon humor, mon anam, ja que és hora de sopar. Esperant que s'hagin passat tan bé com nosaltres. I per això tornem demà a la mateixa hora de sempre. Que passin una bona nit i descansin.